El Joan, que això, és a dir, el Joan és qui pot parlar en tot detall del que farem a Girona. El que sí que dic és que les propostes que s'ubiquen en el sentit comú de la gent, que és que diguem no a les retallades, que diguem sí a un model més sostenible, això depèn dels nostres resultats. I depèn dels nostres resultats i de la força que tinguem el dia després, el dia 23. Però jo crec que ara el que es tracta és d'aconseguir el màxim nombre de vots. I el màxim nombre de vots per una raó. Perquè avui, per garantir que fem front a les retallades, que Girona continua tenint polítiques socials actives, fins i tot que van més enllà, per garantir que Girona fa un pas en matèria de mobilitat, el que necessitem és més força. I això és el que aspirem a tenir. A més, amb un panorama molt obert a Girona. Aquí no haurà ningú majoria absoluta ni de bon tros. I per tant entenem que aquesta veu d'esquerres, de sensibilitat social, de perspectiva ambiental, com ningú la representa, Iniciativa Verds Esquerra Unida i en Joan Olori. No sé, Joan. Sí, a més, com diu el Joan Herrera, les decisions les prendrem a Girona perquè tenim una plena sintonia, el Joan Herrera i jo, sobre les polítiques a Catalunya i a la ciutat. Hi ha una plena confiança i, a més, poden tenir molt clar els ciutadans de Girona que aquells que em votin, jo no els defraudaré. I no els he defraudat en aquests 8 anys, menys els defraudaré en el futur. L'important és què farem, no qui ho farà, què farem. I nosaltres sols sabem fer una cosa, polítiques d'esquerres, polítiques mediambientals fortes, polítiques socials potents, polítiques d'ocupació que no busquin tant, diríem, ajuntaments amics de les empreses, com empreses amigues de la ciutat. Nosaltres volem empreses que no es deslocalitzin, nosaltres volem empreses que siguin creatives, nosaltres volem que els ciutadans de Girona tinguin oportunitats per crear empreses, perquè ens en fiem d'ells. I per això se necessita persones que no es casin amb altres alternatives que després els poden usar fora de la ciutat. En aquests moments costa molt a candidats de Convergència explicar què estan fent els seus companys a Barcelona. Li costa moltíssim a la candidata del PSC explicar què estan fent a Madrid. A mi no em costa gens explicar què estem fent nosaltres. I per tant, tinc molt clar que la nostra voluntat és governar la ciutat. Governar amb una majoria àmplia, amb una majoria plural, però sols governarem amb aquestes polítiques. Per tant, l'oposició serà el que vulguin els nostres ciutadans. Si els ciutadans volen que estiguem a l'oposició, hi estarem. Però si volen que governem, si ens donen vots per governar, governarem en coherència, governarem en compromís i no defraudarem la seva confiança. En poden estar segurs. Però de la mateixa manera que